La relació amb Gala, esposa de Paul Eluard, no va agradar al pare de Dalí. Quan va saber que el seu fill havia escrit en un sagrat cor «De vegades escupo amb plaer sobre el retrat de la meva mare», el va expulsar de la família. Dalí interpretava la relació amb el seu pare valent-se del mite de Guillem Tell. Amb les seves pintures tractava d'alliberar-se del sentiment de culpa i de la por del càstig patern. Vaig executar una pintura de mi mateix com a nen d'uns 8 mesos, amb una costella crua damunt el cap. Amb això intentava temptar simbòlicament el meu pare que vingués a menjar-se la costella en lloc de menjar-me a mi. Però Dalí no només associa Guillem Tell al seu pare natural, el notari de Figueres, sinó també a André Breton, el pare dels surrealistes, amb el qual la relació era cada cop més distant. He somiat en aquest nou Guillem Tell. Es tracta de Lenin. Vull pintar-lo amb unes natges de 3 metres de llarg sostingudes per crosses, encara que per això m'hagin d'expulsar del grup surrealista. Tindrà als seus braços un noiet que seré jo. Però ell em mirarà amb ulls de caníbal i jo cridaré espantat. Se'm vol menjar.